Bona tarda, Jaume. En primer lloc, gràcies per la teva professionalitat, per la teva disponibilitat que heu demostrat al curs. Heu fatto les licons divertides e moltes coses nuove appreses, tanto di grammatica come di fonetica, vocabulari. E realmente in aquesta setmana he après molto e cada cop parlo més con la meva filla, sobretot, che lo parla millor che jo, i la meva famiglia. Creu i spero d'aver d'approvar aquest curs perquè el vaig seguir amb molta il·lusió, ganes d'aprendre i perquè sento que he après molt. I això realment em permet integrar-me cada cop més aquí in Catalunya, tant en la feina com en l'àmbit personal de la gent de aquí, de Catalunya, Castelldefels. I sento che ho parlo amb la meva filla i che realment puc ajudar-la més amb les tasques del col·le, per exemple. I fins i tot en reunions amb clients catalans és fonamental per mi arribar a aquest nivell. Nivell important perquè així tinc la confiança i l'obertura del meu client. I estic molt contenta, realment, i spero d'aprovar, d'haver d'aprovar aquest curs. Moltes gràcies per tot i salutacions.